Un any més ens trobem en aquest espai tan agradable per a celebrar la festivitat de Sant Sebastià, per a la policia local de Palafrugell. I iniciem un nou any felicitat a molts de vosaltres per la dedicació i implicació amb la que feu la tasca diària, per l'interès que demostreu per les persones, per buscar vies de solucions, els problemes diaris que es presenten i sobretot també per solucionar les dificultats amb les que moltes vegades ens toca treballar. Una persona que sempre tenia el somriure als llavis, la seva pèrdua ha significat un dubtor cap a la vida de la seva família, de les seves amistats i dels seus companys. És per en Pep i per tots nosaltres que avui, que mai, es torni a repetir aquestes situacions i ens faci caure en un parell innecessari de la nostra vida i de la nostra salut. Gràcies a tots vostès per la vostra presència, bon any i a gaudir del dia. Policia si no té vocació de ser policia, perquè és veritat que esteu molt temps al carrer i veieu moltes coses. Per tant, per fer el que feu, cal tenir vocació i cal tenir passió per la feina que feu. Per tant, jo en aquest aspecte us tinc a dir com a alcalde que estic molt content de la feina, estic molt content del progrés que estem tinguent, estic molt content de la vostra entrega a la feina que feu. En qualsevol cas, escolteu, res més, agraïm-vos a tots la feina que esteu fent, a tots els que us acompanyeu, que disfruteu una estona amb nosaltres. I a nosaltres ens toca seguir treballant per tenir un poble segur, un poble més humà.